I bé, continuem des d'aquí, des de Cadena Ser Maestrat, i bueno, la veritat que aquestes setmanes estem fent programació intensa entre fires, festes a diverses poblacions, però bé, avui tenim en directe als nostres estudis a Anna Besalduc, de la localitat de Sant Mateu. Bon dia, com estàs? Bon dia, Cristian, molt bé. Bon dia a tots els oients de la SER i als espectadors de Infonor. Pues la veritat que és un gust que pugues estar el dia d'avui aquí amb nosaltres, i bueno, la veritat, tots els anys feu Sant Mateu Medieval, però crec que cada any feu algo diferent, algo especial, no? Conta'm un poquet què ens teniu preparat enguany. Bueno, la veritat és que la programació del Sant Mateu Medieval és sobretot molt intensa. El Sant Mateu Medieval no és un mercat, a soles és veritat que tenim molts artesans i gent que en productes locals importants com l'oli, el pa, que tenen premis nacionals, internacionals, i que també estaran presents estos productes al nostre mercat medieval. Una de les característiques que ben important des del primer moment pues és que hi ha molta activitat, sobretot itinerant, durant tota la jornada. És veritat que en les hores de més calor, pues a partir de les 2:30 de la tarda i fins a les 6 para un poc l'activitat, també per a que la gent pugui disfrutar de la nostra gastronomia local, no? Però durant tot el dia i des de que comença pues, n'hi haurà això, pues, espectacles estàtics a un lloc determinat molt importants, com per exemple són els torneos de justes en cavalls, que seran el dissabte i el diumenge a la vesprà. També hi haurà en un lloc determinat pues, un espectacle en un trapezi on hi haurà exhibicions pues, molt xules, però ja t'he dit, sobretot pues, molta animació contínua de pues, grups de circ fent malabars, el passeig de les tradicionals oques que venen a Sant Mateu i que estan molt gracioses, exhibició de les rapinyaires, no? De les rapaces, i bueno, pues, un seguit de coses. Sempre intentem pues, que cada any siga un poc diferent l'animació, però sí que hi ha coses que a la gent pues, li agraden d'una forma especial i que mantenim, no? Com te dia el tema de les oques o el tema de les justes, que enguany pues, hem retrasat un poc l'horari, serà a partir de les 8 de la tarda, perquè així el sol pues, ja ha caigut. Però sí que és veritat que també tenim una cosa important, i jo crec que la gent que mos escolta i que mos veu ha de saber, és que el Sant Mateu Medieval està obert fins passades les 11 de la nit. És a dir, tota la gent que mos pugui estar escoltant i veient que tenim i disfrutant de les nostres meravelloses playes, no? De Vinaròs, Benicarló, Penyíscola o Alcossebre, pot compaginar perfectament la seva estança a la platja i ja per la tarda i nit poder pujar a Sant Mateu i poder gaudir, que com dic, pues, hi ha espectacles que se faran pues, a les 11 de la nit, no? Espectacles en foc, no? Molt xulos, i que bueno, pues, ho fem una mica així per a que la gent puga aprofitar, no? Totes aquestes vacances que té del sol i playa, però també un poc del nostre interior, perquè bueno, al final de les nostres platges a Sant Mateu són 22 minuts en cotxe que està de seguida, no? I bueno, pues esperem que tinga pues, una bona acceptació i que mos puga visitar, com sempre, molta gent. I jo, una de les coses que sempre m'agrada dir, perquè el Sant Mateu Medieval va néixer en un objectiu, no només que tinguéssim un cap de setmana a l'any on Sant Mateu retorni a aquest passat tan esplendorós que és l'època medieval, sinó que mos serviria d'escaparate, no? Perquè jo crec que el Maestrat en general i Sant Mateu d'una forma particular era el gran desconegut. I un dels objectius del Sant Mateu Medieval era no? Que la gent, en l'excusa
de veure pues, espectacles i veure Sant Mateu, el Sant Mateu medieval, pues, mos visités. I a partir d'ahí, pues, que s'enamorés i que tornés, no? I te dic que és un objectiu, que esta és la 11a edició del nostre Sant Mateu medieval, seria la 13a, però els 2 anys de pandèmia no van poder gaudir-la, i te tinc que dir que després perquè fem enquestes també a la gent que ve, que passa per l'oficina de turisme, que està allotjada a les nostres cases rurals o als nostres hotels i hostals, i que sí que hi ha molta gent que ens diu que ha tornat a Sant Mateu perquè l'ha descobert en un Sant Mateu medieval. La veritat que bueno, ja són bastantes les edicions que porteu, i bueno, a mi m'agradaria que per a gent que s'està veient i s'està escoltant i a lo millor m'hagi sentit parlar o m'hagi anat al Sant Mateu medieval, que es pogués explicar, no, per què va néixer aquesta iniciativa, no? I crec que és algo molt important, sobretot per als pobles d'interior, que tinguin aquestes iniciatives de portar gent de fora i també per a la gent de dins, no? Que mai s'acaba el constantment fer coses, no? Sí, bueno, el Sant Mateu medieval, un dels objectius, evidentment, era pues això, no? Que serviria d'escaparate per a un poble que té un patrimoni cultural, històric, natural, impressionant, i que era el gran desconegut. Eixa era pues, el primer objectiu del naixement del Sant Mateu medieval. I per què una fira medieval? No? Perquè Sant Mateu és l'escenari perfecte. Sí? Sant Mateu, a qualsevol carrer trobes o bé un palau medieval o bé una casa senyorial de l'època, sí, o inclús gràcies a les polítiques que ja fa molts anys se van començar de conservació de patrimoni, pues és que en qualsevol carrer, en qualsevol casa, passejant te pots trobar pues, un arcà que significa que aquella era la casa on vivia el recaudador de Montesa, que era el que recaudava el Dedme. Sant Mateu pertanyia a l'orde de Montesa i el gran maestre tenia la seu a Sant Mateu. No? O una finestra gòtica espectacular en qualsevol façana, o elements que te transporten en aquest passat esplendorós. Entonces, és l'escenari perfecte. Entonces, només en què li fiques un poc de decoració i que pues, la gent del poble també col·labore molt i se vesteix un poc com en aquesta època, pues, en una clica de dits, no? te transporta efectivament en aquella època, que en l'època medieval pues, Sant Mateu tenia un potencial econòmic molt important, era el mercat central de la llana de la península Ibèrica. Per tant, la transhumància de tota Espanya arribava allí i la llana, els comerciants de la llana la compraven i la venien a Sant Mateu, i a partir d'ahí pues, sortia per port, sobretot, bueno, una part molt important a Itàlia, sobretot a Florència, a les grans artistes que hi havia allí en aquell moment per a fer els tapissos espectaculars que hi ha, no? I per tant, pues, bueno, pues, eixa activitat econòmica tan important que hi havia en eixa època no només deriva del comerç de la llana, però perquè això feia pues, que a més a Sant Mateu existiren en aquell moment quasi tots els oficis que hi havia en l'època, és que hi havia picapedres, hi havia arquitectes, hi havia pintors, hi havia els carreres que feien els carros, bueno, tots els oficis, no? Entonces hi havia moltíssima activitat, i això pues, va fer que Sant Mateu tinga cases senyorials i palaus, i cases que no les anomenem palaus, però que realment són com si ho foren, no? I que hi ha hagut molta gent pues, que ha tingut aquesta sensibilitat de restaurar-lo i conservar-lo, i hi ha una frase que a mi m'agrada dir molt, que és que a qualsevol carrer de Sant Mateu, quan passeges,
hi ha pedres que te parlen, no?, de tota aquesta història que acumula, perquè si el patrimoni és important, vull dir, històricament, a més a Sant Mateu han ocorregut fets històrics molt importants. Sabeu que el cisma d'Occident s'acaba precisament a Sant Mateu, quan Clement VIII renuncia a la successió del papa Luna, i la primera missa que se fa reconeixent com a únic papa de tot el cristianisme és el papa, reconeixent el papa de Roma, és la primera missa se fa a la nostra arxiprestal. Però bueno, infinitat de fets històrics que podríem estar parlant temps i temps, no? I que procurem, no, pues, no només durant el Sant Mateu medieval, que també, però sí sobretot en tot l'estiu, pues, que tots els recursos patrimonials estiguen oberts als visitants els 7 dies de la setmana, i per tant, pues, el turista sempre sap que tindrà oberta l'oficina de turisme de dilluns a diumenge, i que podrà tindre les visites guiades per a gaudir del nostre patrimoni, la joia nostra, que és l'arxiprestal, però també de les nostres muralles, del museu paleontològic i pues, de totes les coses xules que tenim dins de lo que és el casc antic de Sant Mateu. I és veritat que tenim una altra joia que no està dins del casc, però que se té que pujar en cotxe, que és la nostra ermita, que a més poden aprofitar i poden pujar a veure aquest espai tan meravellós, que a més és un mirador espectacular, i que des d'allí dalt, ara no recordo si se veuen 5 o 6 pobles. Ostres, la veritat que Sant Mateu és un poble meravellós, i jo invito a la gent, no?, que realment, si no has anat mai a visitar-lo, i sobretot aquest cap de setmana que feu el Sant Mateu medieval, crec que és una bona oportunitat per veure com era abans, no?, Sant Mateu, i com és ara també, no? Parlant un poquet del tema turisme, que estaves fent referència, com és l'acollida del turista, que sobretot el turista d'interior, no?, que crec que és una data important per a tots, no? Sí, bueno, Sant Mateu, evidentment, nosaltres des del primer moment vam apostar per el tema turístic. Sabeu que ara en el nou estatut del municipi turístic, els requisits per a que te pugui nombrar municipi turístic són molt exigents. Sí, són molt. Nosaltres vam estar parlant en la Universitat Jaume I, que jo crec que és algo que tenim que intentar explotar, perquè és la font del coneixement, i en la Universitat Jaume I vam fer el nostre pla estratègic de turisme, en una feinada grandiosa també detrás, pues, del nostre tècnic de turisme i de molta gent que va col·laborar, pues, complint tots en ser destí TDI. Després també tenim molts d'establiments que estan dins del sistema SICTEC, vol dir que tenim establiments de molta qualitat, i bueno, pues, tot això és molta feina de molta gent que no se veu, i que pues, anem a poc, no?, caminant, i la veritat és que estem molt contents. Sant Mateu, jo crec que podem afirmar en aquest moment que ha passat de tindre un turisme molt estacionalitzat a tindre durant tot l'any gent, no? Les nostres cases rurals, hi ha moltíssimes que o les reserves en 3 o 4 mesos d'antelació o no te podràs quedar. Això també és gràcies a que la gent que té aquestes cases rurals i els nostres restaurants i els nostres hotels tenen molta cura d'oferir qualitat a totes les persones que venen, i nosaltres pues, des de l'Ajuntament intentem, per suposat, no, que sobretot a l'estiu, que l'oficina de turisme estiga oberta tots els dies, i en hivern no està tots els dies oberta,
però no descansem en cap de setmana, i això és una tasca importantíssima que fan, com te dic, la gent que treballa a l'oficina de turisme. Bueno, hem parlat molt referent a Sant Mateu Medieval, però abans de començar l'entrevista em comentaves que a Sant Mateu sempre us esteu manejant, esteu fent moltes coses, i com dic jo, vos fiqueu en molts de líos, no? Que al final són bones per al poble. Conta'm-nos un poquet, no? Com està anant aquest estiu, com està anant tot referent a aquesta escola, no? Que em contaves, com està anant tot això? Pues mira, primer que res, una de les coses que a Sant Mateu l'equip de govern tenim clar, la piscina municipal a Sant Mateu s'obri abans de que s'acabi l'escola perquè els xiquets i les xiquetes per la vesprà ja no tenen cole, no? I per tant nosaltres sempre la setmana antes de que s'acabi l'escola enguany el dia 14 ja teníem la piscina llesta, però a més ara des del dia 1 de juliol tenim 5 setmanes d'escoles d'estiu, i quan dic escoles d'estiu és perquè en tenim 3, perquè la gent pensarà, i en un poble de 2.000 habitants com és possible 3 escoles d'estiu? Sí, perquè tenim el que és l'escoleta per a la primera etapa d'infantil de 0 a 3 anys, val? Després tenim ja a partir d'estos 3 anys hasta el 16, i després també tenim una escola esportiva, no? Pues perquè hi ha xiquets i xiquetes que no volen l'escola d'estiu tradicional, sinó que volen o més modern, sí, i practicar més esport, no? I per tant pues, oferim aquestes 3 escoles, que entre les 3 pues ara no te sé dir el número exacte perquè segurament m'enganyaré, però estem sobre els 200 xiquets, i una de les novetats a més que tenim enguany, perquè moltes famílies també mos ho van demanar i ho hem pogut quadrar, és oferir servei de menjador en les 3 escoles d'estiu, donat que tenim el col·le recient estrenat. Sabeu que hem fet el col·le de Sant Mateu en el programa Edificant, i bueno, pues allí estan totes les avantatges i comoditats en un menjador i una cuina superxulo, i pues, gràcies a aquesta obra pues, hem pogut quadrar enguany oferir també este servei de menjador, que la veritat és que ha tingut bastanta bona acceptació. L'altre dia passava pels nostres estudis un altre alcalde d'un poble d'interior i també li feia aquesta pregunta, no? Dic, com feu per a que la gent, que sobretot la gent jove, no? Que tenim molta inèrcia d'anar molt fora d'un poble a trobar treball, a viure, no? Però com feu per a mantindre a la gent jove i també a la gent gran, no? Que estiguen a gust dins d'un poble, i sobretot parlant d'un poble de 2.000 habitants, no? Com aguanteu eixa inèrcia a tindre una baixada d'habitants, no? Bueno, la veritat és que jo no sé si la fórmula valdrà per tots els pobles o no. Lo que en Sant Mateu sí que tenim clar és que per a evitar el despoblament, per a nosaltres era molt més important oferir molts de serveis, que la gent tingués totes les facilitats a Sant Mateu. Per exemple, nosaltres tenim una escola infantil autoritzada per la conselleria, vull dir, no és una ludoteca, és una escola infantil, on donem un servei des de les 8 menys quart del matí fins a les 6 de la tarda, amb possibilitat de quedar-se al menjador. Bueno, pues hasta ara sabeu que era gratuït el 2 a 3, els 2 a 3 anys, i la resta teníem bono, però com tenim escola infantil municipal, pues enguany pareix que serà gratuït des del 0 als 3. Vos tinc que dir que estan copades les ràtios de les aules, no mos caben més xiquets en este moment a l'escoleta de Sant Mateu. Venen inclús dels pobles veïns. Penseu que bueno, pues a Sant Mateu nosaltres durant l'hivern tenim l'escola d'adults. A l'hivern els pobles és una mica pues, més gelat, més desaborit, però l'Ajuntament trau una oferta formativa de reglar, però també ofereix un munt de tallers, no? Tenim més de 20
tallers de gimnàsia per a gent gran, de pintura, de tall i confecció, bueno, la veritat és que tenim una infinitat de tallers grandíssim, i això pues, costa molt d'esforços i costa pues, molts diners, perquè a més el preu de les matrícules pues, ara no recordo exactament, però bueno, un curs de 8 mesos pues, te pot costar 70 euros. Vull dir que està molt bé, no? Durant 70 euros per 8 mesos de totes les setmanes tindré aquesta activitat. A més, tenim també tallers on ensenyem, hi ha un professor que ensenya els balls tradicionals de Sant Mateu, que també és molt divertit. Tenim també un taller de teatre que cada vegada la gent s'anima més i està molt bé, perquè al final pues, ara fa uns dies atrás hem fet els finals de cursos on la gent ha posat els seus treballs i tot, i també hem pogut gaudir d'una magnífica obra de teatre en el nostre auditori i bueno, tot això dona molta vida. A Sant Mateu, per exemple, és que en el nostre col·le té enguany havien matriculats, crec que eren 198 xiquets, ne teníem 45 a l'escoleta. A l'institut pues allí en este moment ja no caben, no sé com ho farem per poder demanar-li a la conselleria que l'institut se té que ampliar, i al final són els serveis. La gent, si té una feina que se té que desplaçar pues, a 25-30 minuts de cotxe, però en el seu poble té els serveis bàsics coberts, ho preferís. A més que, evidentment, els serveis que jo t'estic contant, pues, l'Ajuntament fa un gran esforç econòmic per a que la gent tingui uns preus que tot el món puga pagar. Entonces, pues bueno, pues això fa que la gent decidisca quedar-se. Però està passant algo molt bonic, i ho dic així perquè és que la persona la funcionària de l'Ajuntament que porta el padró, cada vegada que mos passe ho celebrem, i últimament ho celebrem moltes vegades, no? De parelles de gent jove que tenen xiquets i xiquetes i que per qüestions de feina pues, vivien a Castelló, a altres ciutats, no? I que han retornat a Sant Mateu. Per això, des de fa 2 o 3 anys, cada any tenim un parell de famílies que retornen. Són gent que han viscut a Sant Mateu sempre, però que per qüestions de feina pues, al final se n'han anat fora. I ara pues, han decidit retornar. I des d'ací pues, també m'agradaria fer una crida, perquè crec que és un problema que tenim a molts de pobles, que és el tema de la vivenda, i que jo crec que s'han de fer des de les administracions supramunicipals polítiques que aposten per això. I jo vull explicar, per exemple, el cas de Sant Mateu. Sant Mateu té una xicoteta urbanització en 18 adossats, que 12 són propietat de la conselleria i 6 són propietat del Ministeri. En el Ministeri he tingut l'oportunitat de contactar i parlar directament en el director general. En el director general de carreteres, encara que són vivenda i carreteres, és perquè eren les vivendes dels antics peons camineros. Entonces, aquestes vivendes ara estan buides i són vivendes que se tenen que rehabilitar, perquè són dels anys 50 i se tenen que rehabilitar. Però, ja que són propietat pública, jo crec que les administracions en aquests llocs on n'hi ha, perquè no n'hi ha només a Sant Mateu, n'hi ha a més llocs, jo crec que tindria que fer una aposta decidida, perquè, com te deia, molts de pobles tenim problemes de vivenda. En aquest cas, com te deia, en el Ministeri ja he pogut contactar i estic esperant, bueno, pues ja vaig demanar fa 2 o 3 mesos una reunió amb la consellera de Vivenda
és veritat que fa aproximadament un mes i mig me va contestar dient-me que me derivava a la directora general i que se ficaria en contacte amb mi. Encara no s'ha ficat, però jo espero i confio de que pront ho farà i podrem parlar, no?, de ficar aquestes cases, sobretot per a lo que estàvem parlant, no?, per a que inclús la gent jove puga emancipar-se i puga tindre a la seva disposició vivendes en uns lloguers assequibles, no? Perquè jo crec que esta és la guinda del pastel que ens falta en este moment a Sant Mateu, donat que, com te dia, la resta d'infraestructures les tenim ja fetes i la residència que està en marxa i que la veritat va a una velocitat important. Les obres són unes obres que se van començar en novembre de l'any 2022, que és una obra molt gran perquè és una obra de 10 milions d'euros i que els plaços d'execució pues, són llargs, no? Tenia 24 mesos i, a més, en les pluges de l'any 2022 va estar un poc paralitzat perquè estava fet tot el forat i se mos va omplir d'aigua i, bueno, però hi ha hagut algun modificat de projecte també i, per tant, bueno, això segurament pues en més de 24 mesos des del novembre del 22 pues seran a lo millor 6 mesos més, però lo important és que aquesta obra està adjudicada, que està signat el contracte i que això evidentment no se pot trencar i que això anirà per avant. I bueno, pues lo que te dia, i parlàvem, el despoblament. Per a mi la lluita contra el despoblament per lo menos en el cas de Sant Mateu i en molts de pobles que tenim alrededor de Sant Mateu on les vies de comunicació són molt bones perquè les carreteres que tenim són molt bones, pues el que hi ha que oferir és serveis i jo sé que hi ha ajuntaments que són potser pobles més menuts que Sant Mateu, però bueno, que els serveis que nosaltres oferim també els poden disfrutar la gent dels pobles d'alrededor, perquè en l'escola d'adults, per exemple, que tenim entre tots els tallers, pues, les matrícules superen les 450. Pues la veritat, gràcies, no, per vindre aquí, sobretot gràcies per l'entrevista i, bueno, per últim, si vols invitar a la gent que s'està escoltant i veient a Sant Mateu Medieval. Invitar a tot el món a que vinga especialment este cap de setmana i que disfrute. I se m'ha oblidat una cosa, Cristian, que jo crec que tinc que dir, perquè hi ha molta gent que ja mos pregunta. Sabeu que també tenim durant l'estiu el Festival Neix de Sant Mateu i que cada any tenim la gran sort de comptar en un dels 5 millors violinistes del món, que se diu Vasko Vasilev, i que és veritat que encara no han fet la publicitat perquè, bueno, pues hi havia un dels concerts que anava a través de l'Institut Valencià de Cultura i hi ha uns pocs de problemes que no saben com tirar endavant la programació, però no passa res si no se pot arreglar a través de l'Institut Valencià de Cultura. L'Ajuntament de Sant Mateu farà igualment el concert del divendres i el de Vasko, que sí que està ja programat per al dia dissabte 3 d'agost. És a dir, que la gent que ja és assídua de tota la comarca, inclús de províncies voltants, perquè ve gent de València, ve gent de Tarragona, expressament a poder gaudir del concert de Vasko i dir-los que enguany serà el dissabte 3 d'agost. Pues, Anna, de veritat, moltes gràcies per vindre aquí i portar-nos un poquet del poble de Sant Mateu. Gràcies a vosaltres i fins quan vulgueu. Moltes gràcies.